Moltes gràcies, Rosa. Avui estàs d'estreno. Més concretament d'estreno de la tercera temporada de l'Odantes. I avui vinc a ensenyar-vos lo de sota. Lo de sota, de l'Ateneu Sant Boià. I per fer-ho anirem directament a la font. Quina font? Acompanyeu-me a petar-me el pressupost del programa. Totes dineros. I ho farem aquí, en aquesta màquina del temps, que ens ajudarà a viatjar per trobar testimonis que ens expliquin què hi ha sota l'Ateneu. Adéu. Primera parada, 1857. Escolti, vostè és Josep Maria Despujols i Ferrer de Sant Jordi, comte de Fonollar? Bueno, comte de Fonollar hay més coses, eh? Jo és que tinc el que seria la barca del Prat, saps? Aquesta que tu creues, pagues, jo cobro. Tornes a creuar, cobro i pagues, claro, abans, perquè torno a cobrar. Cobro les vegades que tu passis. No falla. No falla, espera, així. ¿Sabes qué pasa? Es que aquí a Sant Boi es una vergüenza como tiene. El otro día van a venir el alcalde de Barcelona y el gobernador civil y van a haver de pasar-lo a coi pel riu. I per això, com vostè comprendrà, me vull quedar a la barca de Sant Boi. No només a com unos títols. I vostè ha vist alguna resta romana per aquí per on som ara? Jo? Resta romana? No me sona, eh? Però a veure, vostè no li va dir a l'Antoni Pujades que les havia vist? Jo, a Tonet el Taradet? D'on has tret això? Doncs el seu amic Pujades va escriure literalment que el comte de Fonollar y moltes cosas més. Tiene en este pueblo una preciosa quinta, cuyos jardines están plantados sobre una peña que en otro tiempo había sido bañada por las aguas del mar y en cuyas asperidades se hallan las ruinas de una antigua fortaleza de construcción romana. Què n'ha de dir d'això? Però això on ho ve? ¿De dónde vas tret això? ¿Dónde vas tret? Doncs mira, el prospecto y reglamento del Instituto Manicómico de Sant Boi de Llobregat. Pues ja està tot dit. Qui pots esperar d'un psiquiatre d'un manicomi? En fi, com que aquí no hi ha res, jo vaig passant cap uns anys més endavant, d'acord? Vinga, així deixes de molestar. Apa, passi-ho bé. Nosaltres seguim amb el nostre periple fins a l'any... Un cop te cobro entrada, eh? En fi, com que aquí no hi ha res, jo seguiré, que m'esperen al futur. Seguirem el nostre periple pel temps fins a l'any 1959, on ens estan esperant. Hem abandonat 1854 i hem fet un saltironet d'aproximadament uns 100 anys. Som al 1959, tot just el que es coneixia com la pista de ball d'estiu. Vejam què tenim aquí. Ramon, màgic amb les molt saluts. Encantada. Molt bé, Ramon, veig que ve de la perruqueria. No em vas clissat, no? Tu dius per la pinta, No, ho dic perquè veig que ve molt ben pentinat. Sí, sembla que jo soc arqueòleg que no el tens lliure. Però jo la professió, aleshores soc perruquer. Perruquer, sí. Te vas molt mona, tu, eh? Sí, no em miris. A veure, vostè, conjuntament amb Carles Martí, van ser els primers en excavar aquí. Van trobar-hi gaire cosa? Bueno, sí que vam trobar coses, sí. Prou. I més que en trobarem. Mira cap allà. Aquí era l'Ateneu Sant Boià, el que eren els baixos de l'antiga Masia Pairal, que és el Canal Amigante, o Calamigant també, s'hi troben una sèrie de sitges tallades en pedra viva comunicades entre si. És per tirar merda del sitge. I aquí, el que és a la pista, s'hi troba el que és una sepultura que a sota, unes restes romanes tapades amb unes teules. Carai, Ramon, quina bona pinta. Vols que t'ensenyi la sepultura i les restes humanes? Friso. Frises. Vamos pa allà. Som-hi. Expliqui'm, quina és aquesta tècnica, Ramon? Ara només estic pentinant la zona, Però bueno, què vol dir, que es posarà a excavar ara? Vigila que no vingui la maldició de l'esqueleto de l'Ateneo. Gaita, és allà. Aquí hi havia la sepultura, un esquelet, pobret. Tant de temps esperant que el trobés, I no es pot veure? No, i ara no es pot veure perquè el vàrem tapar per protegir-lo. Si vols et pots venir un dia a casa, una tarda. Tinc un àlbum de fotos, foto com va quedar tot i l'esqueleto. Som fent una foto junts. Va quedar xic, tieso com un ocellet. Bueno, Ramon, no prengui mal, Bueno, li dic perquè ell no ho sap, però acabarà morint sepultat per un mur que ell mateix va construir a les termes. Llarga
Viva l'arqueologia! Visca l'arqueologia, Ramon! Ai, pobre. En fi, esquelets, restes romanes i molta terra. En aquest surfeig per les onades temporals, apropem-nos més als nostres dies. Som-hi, cap al Vortex Again. I ara som en una època molt més propera per moltes de nosaltres, concretament l'any 2011. Després de la compra de l'Ateneu Sant Boià per part de l'Ajuntament, d'això ja en parlarem un altre dia, Ateneu comprat i l'Ajuntament va ordenar que revisessin el que hi havia aquí sota. No fos cas que... I la directora d'aquell excavació va ser l'arqueòloga i directora del Museu de Sant Boi, la Maria Lledó, que, curiosament, la tenim aquí entre nosaltres. Maria! Bueno, Maria, he vist que has trobat algunes peces, oi? Possible llicoria en superfície, Increïble mètode. punta morena. Líquen! Líquen! Part superior, i avant, allà avant, mirant el cel, cacaolat amb conyac, 1978, setembre, per la diada, 7:30 de la tarda. Així s'estova el terreno. Maria, i aquestes peces tenen un valor més enllà de l'històric? Aquesta no. Totxana Cal Rosal, obra menor, 1998. Aquesta. Oh. Peça única aquesta, clarament de període alt imperial romà. Bueno, boníssima, peça única. Quina troballa. Quina? Sí, ha desaparegut. No, que no hi havia res. I què hi estan fent aquí? Oh, vine que t'ensenyo. Som-hi. Vinga, Maria, que t'ajudo. Sí, perquè... Ai, Maria, tanta estona ajaguda. Una té una edat ja. És que molt és maco. Bueno, doncs aquí obrirem una escata, tota aquesta zona, amb la pala. Aquesta és per als treballs més fins. Et permet un millor filtratge i aquí jo ja sóc capaç d'observar el que és la qualitat del terreno. Aquest és una merda. Anem a un altre lloc, que t'ensenyo. Aquest carrer d'aquí és el carrer damunt, ¿vale? Sí. És un carrer que va cap a baix. Aleshores, hem obert aquesta zona d'aquí, hem fet unes rases i hem trobat cosetes. No us ho puc dir, és un secret. I si m'acompanyes... Ui! Que em caic. En aquesta zona d'aquí hem trobat un gatet mort. Sí, un gatet mort que vindria a ser dels anys 70. També vull dir... Maria, moltes gràcies. Jo ja quasi tinc tot el que volia i ja... Un ple! Vinga, Maria, gràcies. Adéu! Pues ja ho heu vist. Rosa into the time, trencant barreres, la Rosa Park del temps. I alguns de vosaltres us preguntareu, d'on treu l'energia per viatjar en el temps? Aquesta màquina? No patiu! Zero Wasters. Aquesta andròmina és totalment sostenible i funciona amb biomassa de primera qualitat. Els meus cagarros. I ara, si em perdoneu, he de carregar-la, que tinc un assumpte pendent de 1996. Fins ara, gent. Us estimo.